Sense deixar de banda l'esperit popular i de ball que suposa el Dixi, Tarragona aposta enguany per un festival amb més presència del jazz tradicional, obligada en gran part per les restriccions que imposa la pandèmia. Així, el festival, que l'any passat es va haver de suspendre, canvia lleugerament la seva denominació per passar a anomenar-se Dixieland Festival de Jazz de Tarragona i es durà a terme de forma diferenciada entre els primers dies de programació en espais tancats i els darrers, adaptant la música de carrer a l'escenari actual. Aquesta reducció, aquest tipus de música tan concret, doncs no facilitava portar, renovar el cartell amb intèrprets de primeríssim nivell, i aquesta vegada jo crec que la idea ha sigut aquesta precisament. No podem fer tantes coses al carrer com ens agradaria, tantes coses al carrer com farem l'any que ve, però en canvi tenim una programació magnífica. D'aquesta manera, el Teatre Arragona serà l'escenari de l'arrencada del festival el dia 30 d'abril, amb el concert gratuït del saxofonista Jean Toussaint, un espai per al que passaran també Marco Mezquida, Coco Gin and the Tonics amb Dani Nelo, la Soul Machine o Andrea Motis i Ignasi Terraza els següents caps de setmana. També hi haurà programació a l'Espai Jove QS i a la Capsa de Música, que acollirà el 9 de maig el concert de l'estadounidenc Marc Ribot, tot en un cartell que aposta per espectacles en petit format, però amb un marcat caràcter internacional. Apostem pel petit format perquè és molt més pràctic pel tema del Covid, pels viatges, allotjaments i pels formats de concerts, no, diguem-ne, portar els artistes que giren en formacions petites. El festival, però, no deixarà de banda la música de carrer, tot i que ho farà acotant els espais per complir les normatives d'aforament i totes les mesures de seguretat. Així, la plaça de l'Escorxador acollirà 4 concerts el darrer cap de setmana de festival amb formacions del territori com l'Stromboli Jazz Band i l'Small River Brass Band o els barcelonins de Black Barbies, entre d'altres.